Aquesta pel·lícula l'hem fet els nens i nenes de l'Obrador. Vet aquí una vegada que n'hi havia un porc espí que caminava i parlava amb tota la gent. Tenia punxes per tot el cos, 2 cares i uns làsers. Tenia molta força. Podia agafar la casa amb una sola mà. Podia travessar una paret de maons amb un dit. Podia pujar per totes les parets de totes les cases. Era molt especial i màgic. Un dia el nostre porc espí va voler anar al Tibidabo. Va travessar un bosc encantat i va trobar el seu amic porquet. Vols venir amb mi al Tibidabo? Li va preguntar el porc espí. Sí, tant, vull venir amb tu. Li va contestar el porquet. Un os amb 2 cares i un ull al darrere els estava espiant i era dolent. Vas corrents al Tibidabo per arribar abans que ells, va dir l'os de 2 cares. L'os de 2 cares va espatllar l'atracció i el porc espí i el porquer quan hi van pujar-hi van caure a la xarxa. El porc espí amb els seus ulls làsers va trencar la xarxa. Un guepard es va apropar i es va dir: jo us puc ajudar per fer-li una trampa a l'os de 2 cares. L'os dolent va caure a la trampa que estava tapada amb sorra i ciment. Era una trampa que no podien sortir mai més. Passem a sortir, sisplau. Vull ser amic vostre. Va demanar l'os de 2 cares. Amb la màgia del porc espí, l'os va poder sortir. I tots junts van marxar a casa del porc espí. On t'ha contat ja s'ha acabat.